Molt bon dia a totes i a tots. Benvinguts i benvingudes a la Universitat de València, casa vostra, casa nostra. Ja sabeu, una de les universitats del sistema públic, de les universitats de la Comunitat Valenciana, la més antiga, i per això hi ha moltes obligacions i moltes ganes de continuar fent el que es va fer des del principi que en aquesta universitat, que és servir a la societat. Això és el que estem fent en aquesta càtedra, la càtedra de joventut que avui dona els premis a millor treball, tesi de grau, tesi doctoral i millor projecte d'investigació. No, vaig a ser molt breu i de fet he agafat per preparar una intervenció la memòria d'activitats que va presentar la directora de la càtedra, que m'acompanya així a la taula, Pac Viguer, i també dono gràcies a Pac i al director de el plaer de conèixer. Gràcies per vindre. Diria que he agafat paraules que posava a Pac en la seva memòria d'activitats que vam aprovar recentment, segurament, on diuen que la càtedra promou activitats de formació, d'investigació i de divulgació que tenen com a missió promoure l'acompanyament professional de les persones joves en la cerca de la seva identitat, el seu desenvolupament òptim, el seu benestar personal i la seva inclusió social, comunitària i política. Amb la metodologia de l'acompanyament socioeducatiu promou una aproximació al treball en joventut rigorosa, fonamental en la recerca i les evidències. I també promou que els resultats de la recerca acadèmica apleguen als i les professionals en formats que faciliten la seva aplicabilitat, però també que el coneixement pràctic que es genera en aquest àmbit alimenta la recerca i facilita la cocreació entre els professionals i alimenta també la intel·ligència col·lectiva. Jo crec que en això que diria Pac en la seva memòria queda perfectament descrit el que anem a fer avui. El que anem a fer avui és fomentar la recerca, fomentar la difusió del coneixement en aquest àmbit tan important de la nostra societat que és l'atenció als joves, al nostre futur. Amb això va ser a donar-li la paraula amb molt de gust al director general de l'Institut Valencià de la Joventut, de la Vicepresidència Segona i Conselleria de Serveis Socials, Igualtat i Habitatge de la Generalitat Valenciana, senyor Vicent Pujol. Jo parlo de veu. Sí. Bé, bon dia. Rosa Maria, vicerectora d'Innovació i Transferència de la Universitat de València, Pac Viguer, directora de la càtedra, autoritats, premiats, professors, alumnes i resta de convidats. Esta càtedra comença a donar els seus primers passos, però tot fa preveure que dins de poc estarem parlant de que la càtedra està guanyant maratons. Perquè en primer lloc és importantíssim tenir una bona preparació per a qualsevol repte que puguem aconseguir. I si es tracta d'un repte, el de treballar a la joventut des del punt de vista de les i els professionals de joventut, a més es tracta de tenir l'oportunitat d'acompanyar els joves, que són les persones que composen el present de la nostra societat. Tenim una responsabilitat de tenir almenys una formació de qualitat. I en segon lloc, perquè el treball que fa l'equip de la càtedra, la consciència de saber que és necessari la constant revisió de la realitat dels joves, es garantirà l'assoliment de manera real i actualitzada dels coneixements necessaris per a poder ser útil a les persones joves, que és del que es tracta. La necessitat de treballar de manera activa amb l'acompanyament dels joves ens fa tenir una visió real del món, conèixer les seves inquietuds i saber canalitzar el nostre treball i les nostres eines com a professionals de joventut.
Els problemes de l'emancipació, l'impacte de les noves tecnologies en la conducta dels jóvens, la recerca del benestar, la salut mental, temes tan preocupants en els quals també tenim necessàriament que intervindre des de les institucions i ens tenim que conscienciar. Per aquest motiu, des de l'IBAF i la Conselleria de Serveis Socials, Igualtat i Habitatge, recolzem aquests projectes, lògicament. Per tant, el que també fa la càtedra és facilitar d'alguna manera l'orientació de les polítiques públiques de joventut, perquè tot allò que coneixem de primera mà ens ajudarà a poder ser més lleials a l'hora de dur a terme segons quines línies d'actuació. Tenim la immensa sort de que la càtedra estigui formada per un gran equip professional, recolzat per la seva experiència en el treball per i amb la joventut, i que fa que tant el fons com la forma del discurs siga el més enriquidor. I si a tot això sumem un reconeixement als investigadors i investigadores que treballen en temes relacionats amb joves, que ens permet crear materials útils per a que tot el que hem dit abans siga efectiu, ja tenim la base, jo crec que perfecte. Poder premiar treballs de fi de grau, de fi de màster, tesis doctoral i a més un projecte de recerca és també la demostració de l'interès que té la càtedra cap a iniciatives que venen dels jóvens, incentivant la seva participació. I vull acabar donant les gràcies, en primer lloc, a la Universitat, lògicament, de València, a totes les persones implicades en la càtedra, des de FAF fins a totes les persones col·laboradores, perquè el seu treball es dona fruits, fomentant la transferència d'aixòs coneixements tan importants. I vull donar també l'enhorabona als participants i premiats i les gràcies, primer per l'interès per la càtedra, però sobretot per haver decidit invertir el seu temps en aprendre sobre aquests temes tan importants per al present i el futur de qualsevol societat. Així que res, moltes gràcies i li passo la paraula ja directament per l'altre. Molt bé, moltes gràcies. Bon dia a tots i totes. En primer lloc, vull expressar el meu agraïment a la vicerectora d'Innovació i Transferència, Rosa, i al director general d'IVA, que per fi ens coneguem personalment, Vicent Ripoll, per les seves paraules i sobretot pel seu recolzament permanent al treball de la càtedra de joventut. També vull agrair als membres de l'equip, alguns dels quals esteu ací avui, María José Cantero, Enric del Toro, els que no poden ser-hi perquè estan en altres obligacions, Jonathan Ruiz, Pilar Blasco, que sí que està, Alicia García, Salvador Avià i Laura Lacoma. Pel vostre treball, pel vostre compromís i per la vostra dedicació. La càtedra és més que la suma de cadascú de nosaltres i no sé igual sense cadascú. Per últim, estimats companys i companyes, gràcies per acompanyar-nos en un dia en el que celebrem l'impuls a la recerca a través de dos projectes importants de la càtedra, que són els Premis Càtedra de Joventut, que anem per la segona edició. Vam fer la primera edició creant-la quan encara no teníem signat el conveni i vam fer l'entrega fa uns mesos, però vam iniciar prompte per a poder consolidar aquesta acció i sobretot incentivar la recerca en temes de joventut, que era el nostre objectiu. I anem en la segona edició. Estem avui celebrant els premis en la seva segona edició. I aquest any hem creat un nou projecte que ha estat el generar una ajuda per a un projecte de promoció del benestar i la salut mental en joves. I avui també celebrem l'entrega de l'ajuda a aquesta nova convocatòria que volem que siga la primera de moltes. L'any que ve fer tercera edició de premis i segona edició d'ajudes a projectes. Amb aquests dos projectes acabem en una de les funcions bàsiques de la càtedra, que és la transferència de coneixement. Volem promoure que els resultats de la recerca acadèmica siguin transferibles als professionals que treballen
treballant amb joves, i d'ahir l'incentivar, d'ahir el promoure tot aquest tipus d'estudi i també el donar-li la màxima difusió possible a través de l'acte, la publicació en la web i totes les possibles divulgacions post-acte que puguem realitzar. La idea és que tinga visibilitat tot el que esteu fent respecte al treball en joves. Volem compilar, sintetitzar i fer arribar al territori productes de la recerca acadèmica que siguin útils per als i les professionals que treballen amb persones joves, i també volem ajudar a explorar, descobrir i fer sorgir el coneixement que es crea en el territori per a fer-lo circular tant cap a la recerca com horitzontalment al territori i als professionals. Una miqueta aquesta seria la missió de la càtedra de joventut. Avui tenim una bona mostra de projectes de recerca amb una alta aplicabilitat al nostre territori i els seus autors i autores, guanyadors i guanyadores dels premis i de l'ajuda al millor projecte ens presentaran una síntesi del seu treball per poder conèixer de primera mà què és el que han fet. Les persones guanyadores del Premi Càtedra de Joventut 2023 són Carla Murillo, Grifo, Premi al millor treball fi de grau, amb un premi d'un import de 400 euros, amb el treball programa socioeducatiu de participació social a través de la mediació artística, per tant, un primer treball dedicat a la participació. El tutor acadèmic és Fernando Maruenda, que està de camí, perquè si no, ha tingut una incidència i està de camí, vindrà, però està de camí. El premi al millor treball de fi de màster, per un import de 500 euros, és per a Janís Pinyana, Fernández, amb el treball i l'intervenció educativa amb joves als plans de joventut de la xarxa Jove Valenciana. Un tema d'especial rellevància per al treball amb joventut en el nostre context. El tutor d'aquest treball és Jaume Trilla, és un històric professor emèrit de la Universitat de Barcelona, que no ens pot acompanyar avui, està lluny, però que sé que ens acompanya i així ho ha manifestat en ànima i en impuls a continuar treballant en esta línia. De fet, Jaume Trilla ja era un dels primers autors que els primers cursos de l'Escola d'Animació Sociocultural d'Animació Juvenil treballaven en el seu origen. I el tercer premi a la millor tesi doctoral per un import de 1.000 euros és per a David Gil Solsona, per un treball també molt interessant que es presentarà sobre l'emancipació juvenil. Emancipació juvenil, pla joves, pla locals i emancipació juvenil. El títol en castellà, Emancipación compleja, cambios en los procesos de independencia juvenil en España entre 1990 y 2020 en perspectiva comparada. El seu tutor és Carles Xavier Simó i és professor de la Facultat de Sociologia i Antropologia, Socials, és el departament, i en aquest moment està fent una estància en una universitat francesa i tampoc ens pot acompanyar, però també està present a través del seu exdoctorat, que ja és doctor. I per últim, l'ajuda al millor projecte de recerca 2023 ha estat atorgat a la investigadora principal Olga Fernández, representant d'un equip que es troba aquí també present, amb el projecte Protestsex, propuesta de intervención para la prevención de prácticas de sexting y de experiencias de victimización sexual online en un grupo de jóvenes del sistema de protecció. També a continuació. A la meva banda, benvinguts, benvingudes, anem a donar pas a les presentacions dels treballs i després podrem parlar. Doncs moltes gràcies, Bach, i com diu, anem a fer l'acte d'entrega de premis, començant per la presentació dels treballs premiats.
i comencem per el millor treball de fi de grau, que com ha comentat Pat, la guardonada és Carla Murillo Grifo, i que creiem que no sé exactament on té anat per la presentació, està ahí, vinga, doncs que passi a la presentació. Moltes gràcies per acollir-me, estar aquí, per venir i per passar la presentació a la i així s'escolta millor, que tinc la veu un poc. El meu treball final de grau tenia clar que volia que fos de participació social i que tinguera en compte la joventut en el centre de pràctiques on vaig posar el pràctic 1-2 de la carrera d'educació social. Primer que tot vaig fer un mapa mental de que el que volia era detectar les necessitats que hi havia en el barri de La Plata i a través d'aquesta detecció de necessitats fer un programa socioeducatiu on la mediació artística seria l'eix que ho vertebrarà tot. Els objectius seria treballar la participació social en els joves destinataris i que ells foren qui triaren el projecte que anaven a desenvolupar. O sigui que tingueren consciència d'escollir quina activitat artística poder desenvolupar i el lloc de l'espai públic així, vale. I que també escollirem no, se para. Queda un poquet més i ja està. I que també escollirem el lloc públic que volgueren intervenir. El marc teòric, primer que tot, vaig fer una recerca sobre el dret a habitar la ciutat i l'urbanisme feminista. Per altra banda, també treballar la interseccionalitat, ja que pense que tots els eixos de discriminació passen per ahí. És que estic un poc nerviosa, no estic acostumat que només concentrar les persones. I també veurem a mi com a futura educadora social el rol que anava a desenvolupar i la forma d'acompanyar i de transmetre coneixement. Pel que fa a la pedagogia, tenia clar que volia treballar d'una forma activa en ells i això com a referents Marina Garcés i Maria Caso en quant a perspectiva també de treballar l'art. L'escala de participació de HAR la vaig tindre molt present a l'hora de fer el programa, ja que el que considerava important era com els joves conceptualitzaren el que és la participació social i activa en l'espai públic i que el feren propi i... gràcies. I vam començar informant al grup de joves i consultant allò que volien fer. Ells van acceptar la proposta de programa i llavors, durant els 3 mesos que va durar l'aplicació, van passar al 6è grau, que ja va ser iniciativa conjunta. És a dir, jo orientava en si les sessions del programa, però ells en tot moment mediaven en els conflictes que anaven sorgint i buscaven ells mateixos la solució. L'anàlisi de la realitat, el que us comentava al principi, va ser en el districte de 4 carreres de València, concretament en el centre de joves d'Alella. El grup són joves en risc d'exclusió i vulnerabilitat social i concretament se destinava a un grup de 11 joves, tant de gènere femení com masculí, i en horari de tardes, en oci.
per a poder fer el programa va haver un diagnòstic de necessitats en el qual vaig fer un mapeig personal utilitzant la deriva que consisteix en recórrer els carrers i veure el que fa la gent en els espais públics i analitzar-lo des d'una perspectiva conscient. I després les tècniques per a recollir informació en els joves va ser un qüestionari individual on es preguntava diferents conceptes i un relief map individual perquè ells mateixos també van fer un recorregut pel seu propi barri analitzant els diferents espais que ells habitaven i de quina forma els habitaven. Les conclusions van ser que sí que hi havia una degradació dels espais públics i que ells mateixos volien com fer-los més habitables i bonics. Amb això se va passar ja a aplicar el programa, que la metodologia, els valors van ser la cooperació, la responsabilitat, el companyerisme i bàsicament l'empatia i el compromís en què siguem que totes les sessions assistiren i se va complir, la veritat, estaven molt motivats en el programa i al final vam, per exemple, a classe no anaven i al programa venien, entonces per a mi això també va ser molt important a l'hora de poder aplicar-lo. El seguiment del projecte va ser en una primera etapa de preparació, de plantejament de la proposta, la deriva d'ells mateixa i que elegiren la idea per a poder desenvolupar a continuació el projecte artístic i el procés creatiu que portarem. El que us comentava al principi, la mediació artística va afavorir que, per exemple, propostes de xics i de xiques que no tenien mai veu dins del grup ja aconseguiren, i la proposta, per exemple, que va ser escollida va ser d'un xiquet que mai, o sigui, que el rebutjaven i que no tenia veu. En el tancament se va intervindre artísticament l'espai públic que van escollir, que va ser al voltant del centre de pràctiques, perquè el consideraven ja seu, i després l'avaluació del projecte també va ser en assemblea. Llavors vam conèixer el que és el procés assembleari, que també a la llarga van dir que ho volien seguir aplicant en altres tallers i recursos que anirien a fer. En quant a l'avaluació, vaig fer tres: la valoració del projecte artístic, la valoració del programa socioeducatiu i l'autoavaluació. En tots ells, els joves van formar part de tots els debats i de les reflexions que se van portar a terme. I per així un parell de fotos, van fer casetes de pardals perquè el que volien era que cuidar l'entorn i també els animalets que hi havia en els descampats al costat del centre de pràctiques. I això. També, no sé, per a mi aquest programa va ser important més que res perquè com que vaig donar ferramentes a aquests joves que no coneixien el que és, com se diu? Perdone. La mediació artística, i a la llarga van dir que sí que volien continuar aplicant programes aixina i que els motivava, i en això me vaig quedar. I com a proposta de futur, poder continuar aplicant programes d'esta índole en els diferents llocs de treball que puga tindre per a poder fer això, participació social dels joves. Molt bé. Moltes gràcies, Carla. Ha sigut una experiència molt enriquidora per a tu i també una experiència molt valuosa per a tots els que estem ací i els que no estan però ens acompanyen en l'ànima, com ha dit Pat. Moltíssimes gràcies i passarem ara a l'exposició del millor treball de fi de màster que la guardonada, en aquest cas, ha sigut Janis Piñana Fernández i que ens explicarà ara el seu projecte. Hola, buen día. Si no funciona la presentación.
dia, jo soc Yanis Piñana, soc professional de joventut i treballo amb joves des de fa, diria que 12 anys, no ho sé, com a professional de joventut, 8, i treballo junt amb els serveis de l'Institut Valencià de la Joventut i per això jo vaig escollir una temàtica prou més teòrica, no?, que la intervenció de Carla, encara que això m'ha encantat. Jo vaig fer el màster de Joventut i Societat en Catalunya, és un màster interuniversitari que organitza totes les universitats catalanes i actualment és l'únic estudi superior que hi ha dirigit a joventut en tot l'estat espanyol. El meu TFM se titula La intervenció educativa amb joves als plans joves valencians, anàlisi de discursos i propostes de millora. Com veieu, un títol llarg que vaticina, que m'agrada enrotllar-me, m'agrada parlar i que vaig a la velocitat que escolteu. Espero que me podeu seguir i entendre. Sí que m'interessa que conegueu una miqueta perquè vaig escollir aquesta temàtica. Com he dit, jo treballo a un servei derivat de l'Institut Valencià de la Joventut que en els últims anys ha estat articulant una xarxa de treball amb joves molt potent i que ha generat molts canvis a nivell de l'àmbit de treball en joventut. En primer lloc es va desenvolupar la llei de 2017, que és la primera llei de polítiques integrals de joventut, que parla realment de realitzar polítiques i no només activitats o intervencions en el lleure, i que això ha derivat en una altra sèrie d'estratègies, plans, per intentar apropar les polítiques de joventut a les joves als seus territoris. I això bàsicament s'ha traduït en que l'IVAT ha estat durant 4 anys subvencionant als ajuntaments i mancomunitats de tota la comunitat valenciana perquè hi ha professionals que treballen per a les joves a cada territori. El més pròxim a la gent jove, el més aterrat possible. Parlem de que l'Institut Valencià de la Joventut és un organisme a nivell autonòmic i des de l'autonomia no és fàcil intervindre després en el dia a dia dels joves. Com a tasca que tenien les professionals contractades era desenvolupar les polítiques, planificar què anem a fer amb joves per a millorar la seva vida i planificar-ho a diversos anys, a 4 anys. Jo justament treballo en un servei que ha fet el suport a les professionals per a desenvolupar aquests plans i m'interessava molt des de la vessant professional veure en què s'havia traduït tota aquesta feina que estàvem fent, totes aquestes professionals, que és el que realment havien dissenyat fer per a la gent jove. I per altra part, jo tinc una vocació també per l'educació, però sobretot en l'educació del temps lliure, l'educació no formal, que li diem. Tinc una vocació molt potent respecte a aquesta temàtica, soc una convençuda de que des d'ahir podem transformar moltíssim la realitat i seguir formant a les joves i que això pot ajudar molt a reduir problemàtiques persistents en la gent jove. Me seguim, no? Vaig molt ràpida? Vale. Per tant, els objectius del meu TFM eren principalment analitzar els discursos d'aquests plans joves, és a dir, s'havia planificat i és de què estem dient que anem a fer, i la meva intenció era analitzar quin era aquest discurs, òbviament per a poder millorar les polítiques de joventut i fer-les més significatives i sobretot per la vessant de la vocació educacional m'interessava veure els processos educatius, precisament. Vaig analitzar tots els plans però centrant-me més en la vessant educativa. I per això vaig seleccionar 3 temàtiques principals del que és intervindre amb joves, que seria l'oci educatiu, l'educació en valors i la participació juvenil. Bàsicament era respondre a les 2 preguntes que veieu ahí baix de què planifiquem fer i què cal fer per a que això siga significatiu verdaderament. Com Carla i com tots els treballs acadèmics tinc un marc conceptual que no vaig explicar massa, però sí que les potes principals del meu treball són l'educació en valors entesa com educació per a una ciutadania i una bona ciutadania, és un concepte del Jaume Trilla, que va en la línia de que volem tenir una ciutadania activa, compromesa, conscient, tolerant, etc. L'oci educatiu, que és una de les potes del treball amb joves en la comunitat valenciana, és una obligació que tenim i té uns criteris de qualitat també per a que siga verdaderament educatiu. Una altra pota és la participació, tinc escales, he analitzat la teoria de la participació des de la mateixa lògica que Carla i sobretot així centrant-me que les institucions públiques tenim l'obligació de promoure processos participatius amb la gent jove. No sé si sabeu, però m'encanta a mi contar-ho sempre, que la Constitució espanyola, l'únic lloc on parla de la gent jove és en l'article 48, que diu que tenim l'obligació, els poders públics, de promoure la participació de les joves en totes les esferes de la seva vida, en tot allò que els afecta. I és l'únic mandat que tenim a nivell constitucional per a treballar amb joves i per això per a mi era important que estiguera present. I per últim, les competències, perquè si estem parlant de que volem fer educació,
d'alguna manera hem de medir i hem de garantir que verdaderament estem fent educació. I per a mi això, el marc eren els marcs de competències, sobretot els europeus. Llavors, amb tot això, què vaig fer? Vaig passar a fer l'anàlisi dels plans per a veure aquests discursos, vaig establir uns criteris de selecció per a poder escollir quins plans m'interessaven més. En aquell moment hi havia 40 plans publicats, actualment tenim més de 136 plans en tota la Comunitat Valenciana. En aquell moment només eren 40, però jo necessitava trobar com seleccionar-los. El primer criteri era la representativitat territorial per escollir plans que representaren a les 3 províncies, Castelló, València i Alacant, i també el tipus de municipis, territoris que tenim a tota la nostra comunitat. Vaig aplicar alguns criteris també de qualitat, de que els plans estigueren elaborats en una metodologia, en una participació juvenil, que estigueren vigents, una sèrie de criteris perquè analitzarà plans realistes, i en això vaig escollir 10 plans, 10 dels 40, que representen un 25% dels plans d'aquell moment. I bàsicament, com veieu a la rodeta a la gràfica, representen a mancomunitats grans, mancomunitats petites, municipis mitjans i municipis petits. Això bàsicament representa un poc els municipis petits són de 5.000 a 10.000 habitants, els mitjans són de 10.000 a 25.000 aproximadament, i les mancomunitats petites i grans se diferencien també en la quantitat de població, quantitat de municipis, i que les petites sobretot representen a la zona rural, a tots els territoris rurals de la nostra comunitat. I, òbviament, després em vaig establir uns criteris d'anàlisi també, per poder analitzar justament això que jo m'havia previst. Conclusions de l'anàlisi. Antes d'ensenyar-vos la diapositiva, vaig a fer un incís de que jo soc una persona crítica, sobretot soc una persona molt crítica, molt autocrítica, sobretot en mi, i des d'ahir també soc molt crítica amb tot allò que faig. I, òbviament, si feia un anàlisi de discursos, no anava a ser un anàlisi per a dar-nos palmes, de que bonito, sinó per buscar els àmbits de millora, des d'aquesta lògica. Llavors, no vos vaig a presentar totes les conclusions de l'anàlisi, sinó un resum, però, efectivament, l'anàlisi, des de la meva visió, va ser crítica en el sentit de que l'àmbit de joventut és un àmbit prou precari, parlem de que tenim una manca de recursos generalitzada, normalment treballem sense pressupostos, llavors comptem en els recursos humans, treballem en la persona que fa les polítiques, normalment aquesta persona sol ser una, gràcies a l'IVAT, perquè abans del pla de municipalització era 0, en molts casos, en molts municipis no hi havia ningú treballant amb joves. De sobte tenim professionals que han d'enfrontar a fer aquesta tasca de planificar 4 anys de feina. Jo no puc més que reconèixer la feina que s'ha fet, la gran feina que s'ha fet, que cada persona ha desenvolupat un pla plurianual de moltíssimes pàgines, però sí que és cert que els plans han quedat a un nivell prou generalista. És a dir, les mesures no estan molt desenvolupades, la planificació és una miqueta vaga, no hem pogut aprofundir massa en buscar projectes de qualitat. Això va fer que jo realment no pogués analitzar verdaderament el contingut real de lo que se va fer. Des d'un nivell de discursos semblava una cosa prou generalista. I la meva proposta era que bàsicament el que hem de fer és aprofundir, dissenyar en una millor qualitat, en el moment d'aplicar. Les conclusions específiques en quant als àmbits educatius que a mi m'interessaven van en la mateixa línia. Sí que està present l'educació en valors, l'oci educatiu, la participació, estan presents en tots els plans joves, però és cert que a unes escales baixetes, diguem, d'activitats puntuals, soltes, esporàdiques, programes poc connectats, participació a un nivell prou baix, consultiu, més bé, de quan consultem, preguntem, però no una participació excessivament activa de la gent jove. Llavors, al final la meva proposta era que efectivament hem de planificar millor, hem d'augmentar la intensitat educativa i aquesta vocació per educar i per generar participació a un nivell més seriós, diguem. Després de ser supercriticona, vaig passar a la part de propostes pràctiques per no quedar-me en aquesta missió i fer una aportació més proactiva, i vaig fer diverses propostes pràctiques a diferents nivells, des del nivell autonòmic al nivell de professionals i a algunes pautes de la intervenció amb joves. Però sobretot basant-me en que per a mi la majoria de professionals el que fem és educar en el temps lliure, des de l'àmbit no formal, però som eminentment educadores i això se veu en els plans. Tot el que dissenyem va en la línia de sensibilitzar, conscienciar, educar. Llavors, i moltes de les professionals que s'han incorporat són educadores. Tenim companyes que són mestres de treball social, psicòlogues, és gent que intervé en l'àmbit social
i que té aquesta visió educadora, no? Al final. Llavors, si som educadores, si comptant que no tenim pressupostos, molt del que podem fer és el que nosaltres fem, hem d'augmentar la intensitat educativa d'allò que fem i agafar-nos-ho, no? En una perspectiva més autocrítica també. A aquest nivell, destacar que a nivell professional jo proposava que millorem les nostres pròpies competències, no? Seguim millorant per poder oferir millors polítiques a la gent jove, atrevir-nos a eixir-nos del que ja fem d'activitats puntuals i treballar per projectes, fer laboratoris d'experimentació, millorar també la intervenció en el nostre objectiu públic, no? I és que treballem en joves, que això vol dir de 12 a 30 anys, i majoritàriament estem treballant en adolescents. I els majors de 18, des dels 18 fins als 30 anys, que són molts anys, no estem intervenint en massa mesura i és gent jove que necessita també molt del nostre suport i moltes polítiques. I des d'aquesta visió us proposava els processos integrals i el treball per competències. I ja quasi acabo, I en això sí que vaig centrar-me una miqueta en el que seria treballar per competències. No sé si sabeu, però en els àmbits d'educació formal cada volta més s'està treballant també per competències, no? I que són uns objectius de coneixements, capacitats i valors que cada persona adquireix al llarg de tota la seva vida. Nosaltres també, les que estem així, siguem joves o adultes, estem en un procés d'aprenentatge permanent i les competències ens ajuden a això. Tenim marcs europeus molt potents, molt desenvolupats des dels àmbits més generals a models de competències específics i sobretot a mi m'agradava l'entrecom que tenim aquí en pantalla, que és el marc de competències per a l'emprenedoria. I parlem d'emprenedoria des d'una visió més ampla que allò empresarial. No només emprendre per a generar empreses o economia, sinó també emprenedoria social, ciutadana. I això és un marc que està molt desenvolupat a nivell europeu. Tenim una comunitat en Espanya també que se canalitza principalment a través de Vancouver, que té una bateria de resultats d'aprenentatge ja definits als que ens podem sumar i que té una aplicació superrealista ja demà mateix en l'educació no formal, que és el que nosaltres fem. I per tancar, la proposta guanyadora. Totes les persones que treballeu amb persones en general, la gent que esteu intervenint i que treballeu amb gent, sabeu que no hi ha mai una fórmula matemàtica científica que siga l'èxit garantit i al final sempre és una estratègia múltiple, no? I bàsicament l'estratègia que jo proposava en el meu TFM va en la línia de des del disseny amb qualitat per a elevar el nivell de les nostres intervencions, treballar per projectes que sabem que quan volem educar no ho podem fer en un dia, hem de fer-ho a base d'un projecte de més temps, de major durada, basar-nos en les competències i també una avaluació rigorosa d'allò que fem i d'allò que diem que les joves aprenen. Si estem acompanyant l'aprenentatge, hem d'avaluar aquest aprenentatge i reconèixer-lo formalment, també, per millorar també l'empleabilitat i les capacitats de la gent jove. En aquesta línia ens alineem amb Europa i amb l'educació formal i això fa que el nostre àmbit se revaloritzi una miqueta, perquè necessitem que l'àmbit del treball en joventut tinga més valor en les esferes educatives, però també en l'àmbit polític i en les entitats públiques de tots els nivells. Llavors, ser molt més metòdiques i molt més exigents en aquest treball fa que tinguem una millor valoració. I al final, l'objectiu final de tot això és multiplicar l'impacte i l'aportació a la gent jove. És a dir, la nostra feina ha d'anar dirigida a millorar la seva vida i des d'ahí tenim que ser exigents també per poder aportar-los més i sobretot augmentar la seva participació, que és el que fa que verdaderament la gent aprenga dels processos pels que passa i no estar com un mer observador. I res, això és bàsicament el meu TFM, m'ha costat molt reduir-lo a 10 minuts, espero que vos hagi paregut interessant i que una miqueta se vos contagi la passió que hi ha darrere d'això. I vos deixo els meus contactes per si alguna persona volguera contactar-me per alguna qüestió, per compartir coneixements o el que necessiteu. I moltes gràcies per la vostra atenció. Desde luego que estem contagiats. I pel que fa a aquest vicerectorat d'Innovació i Transferència, que també té les competències d'emprenedoria, agafa el tèstic i em compromet a fer el possible per a que aquesta vessant també forma part de la càtedra. Ja ho he dit als dos que tenia al costat, tot abans de que tu parlares, i estic encantada de veure que això es contempla pels professionals del sector. Moltíssimes gràcies una altra vegada
I passem ara a la millor tesi, la presentació de la millor tesi doctoral que corre a càrrec de David Gil Solsó. Gràcies, bon dia. Bon dia a tots i a totes. Vaig a presentar els resultats de la meva tesi. Ha sigut molt difícil concentrar en 10 minuts, molt difícil. Vaig a presentar només les principals pinzellades de la investigació. Una investigació que ha estat finançada pel Ministeri d'Educació en un contracte de FPU i que fonamentalment tracta sobre l'emancipació juvenil i tracta de respondre a una pregunta que és com i en quina mesura han canviat els processos d'emancipació a Espanya durant les darreres dècades. És a dir, que és una investigació més bé sobre el com de l'emancipació i no tant sobre el quan. En l'emancipació juvenil en Espanya sempre parlem d'emancipació tardana, per què els joves se'n van de casa tard i no abans, etc., però no ens fixem massa en el com se'n van els joves de casa i com ha canviat aquest procés. El concepte d'emancipació ens parla no només del fet d'anar-se'n de casa dels pares, sinó del trànsit de la dependència a la independència de la llar d'origen, de la família on s'ha produït la socialització primària. Això no només implica l'anar-se'n de casa, el que seria la dimensió de la separació residencial, sinó que també implica el procés d'independència econòmica, és a dir, aprendre a ser independent econòmicament de la família d'origen, no només en termes monetaris, sinó també, per exemple, en termes de tasques reproductives, tasques de cura, traure's un poquet les castanyes del foc, encara que tot això no he pogut mesurar-ho quantitativament, però està present al marc teòric de la recerca. I bàsicament el focus que he volgut posar jo sobre el procés d'emancipació és que es tracta d'un procés complex, multidimensional, progressiu i irreversible. És a dir, no és avui no estic emancipat, demà ja estic emancipat, no m'emancipe en un dia, sinó que és un procés llarg que implica diferents fases, diferents períodes, diferents dimensions i que pot ser important atendre a les formes intermèdies d'aquest procés, que és un poquet el que ha centrat més l'interès de la meva investigació. Aquesta investigació es sustenta sobre una sèrie d'investigacions prèvies, un poquet l'estat de la qüestió, amb el qual em vaig trobar jo quan vaig començar la tesi, que ens parla d'un model d'emancipació a Espanya que adquireix una forma específica. No només és una emancipació tardana, ja sabem que la mitjana d'emancipació a Espanya està sobre els 29-30 anys, front als 19 anys als que s'estan anant de casa els suecs i els finesos o els 25 del centre d'Europa. Però també a Espanya, la literatura comparada internacional ens parla de que hi havia, o encara hi ha, un model on fonamentalment l'emancipació es produeix en parella, és a dir, front als noruecs o els anglesos que se'n van més a soles o a compartir pis. Així en Espanya l'emancipació es produeix en parella, directament a un habitatge en propietat, és a dir, directament passem de casa dels pares a un habitatge en propietat, i en un únic esdeveniment, és a dir, allò que hem dit abans de que l'emancipació és un procés complex, això seria en teoria, perquè en la pràctica, segons les investigacions prèvies, el model d'emancipació espanyol, és un model d'esdeveniment únic, degut a una sèrie de causes estructurals i culturals que ja han sigut analitzades sobradament per molts investigadors abans de mi, com un mercat de treball precari, un mercat d'habitatge precari i després un model cultural que afavoreix o que permet la convivència entre pares i fills fins a edats prou avançades, cosa que és diferent, per exemple, als països del nord d'Europa. Ara bé, aquest model mostraria signes d'erosió. És a dir, aquest model que es mostra com algo canònic o com algo que és un model monolític que ens diferencia els del sud d'Europa dels del nord, estaria mostrant signes d'erosió des de fa unes dècades. És a dir, el tema de la propietat ja estaria en retrocés des de fa uns quants anys degut a la crisi econòmica, el tema de l'emancipació en parella també estaria en retrocés degut a tota la sèrie de profunds canvis familiars
i en els valors familiars que s'han donat a Espanya des de la dècada dels anys 90, i a més hi hauria una profundització de dinàmiques econòmiques preexistents, sobretot tot el que fa a la precarietat, que faria que tot allò d'esperar en casa dels pares fins que tenim suficients diners com per a donar l'entrada d'un pis i anar-nos de casa dels pares només quan tenim estabilitat econòmica, comença a fer aigües perquè aquesta estabilitat econòmica sembla que mai no va arribar. Aleshores tenim que anar fent la vida amb el que tenim. Doncs bé, això és els antecedents de la meva investigació i per tant la hipòtesi principal, tot i que hi ha altres hipòtesis secundàries, és que el procés d'emancipació a Espanya s'ha desestandarditzat. És a dir, que aquest estàndard, aquest model canònic d'emancipació en parella, en un únic esdeveniment, en un habitatge en propietat, que va ser la teva casa per la resta de la teva vida, això s'ha desestandarditzat. I s'ha desestandarditzat, això és molt sociològic, tant en termes de discursos, en termes de com veuen els joves que va ser el seu procés d'emancipació i com volen que siga, com en termes de pràctiques, és a dir, què acaben fent finalment els joves. Aleshores, com que ens estem plantejant una hipòtesi que és tant qualitativa com quantitativa, la metodologia de la meva tesi ha sigut també tant qualitativa com quantitativa. Vaig fer una sèrie d'entrevistes biogràfiques amb joves, vaig fer unes 52 entrevistes on vaig comparar a més els discursos de joves espanyols amb discursos de joves noruecs com a model d'emancipació individualitzada, desestandarditzada del nord d'Europa, amb metodologia quantitativa on vaig explorar dades estadístiques de 4 fonts de dades distintes de diferents àmbits, ja tant d'àmbit espanyols com l'enquesta catalana de joventut, que l'estem molt al màster de joventut que ha comentat la companya perquè és una molt bona font de dades a nivell longitudinal. I fonamentalment passe als principals resultats. En quant a com ha canviat la visió dels joves sobre la seva emancipació, dir-vos que per a la meva decepció no havia canviat tant. El model canònic, el model central continuava sent l'emancipació en parella, l'emancipació estable, el acceptar que una persona pot viure amb els pares tot el temps que vulga, perquè no hi ha un imperatiu normatiu d'anar-se'n de casa prompte, com per exemple passa a altres països, però hi ha signes d'erosió, hi ha signes de que alguna cosa està canviant. Signes que sintetitzen aquests dos discursos de dos joves que vaig entrevistar per a la tesi. Un és el discurs del jove que vol anar-se'n de casa per a viure l'experiència d'anar-se'n de casa, és a dir, pel propi fet de gaudir de la independència que li dona el viure fora de casa. Tot i que siga, per exemple, aprofitant el moment d'anar-se'n a estudiar fora, anar-se'n a un pis compartit per a saber què és l'experiència de viure fora de casa dels pares durant l'època universitària, un discurs que en principi xoca amb aquest model d'emancipació espanyol de l'emancipació tardana en parella. I després també està el discurs d'una persona que porta molts anys amb la seva parella esperant a veure com poden tindre l'estabilitat per anar-se'n de casa els dos junts per començar a viure en parella ja en la perspectiva d'un futur estable, però diu, al final se'n vam anar quan vam poder perquè allò de l'estabilitat no va arribar mai. El treball estable per tota la vida no va arribar mai, aleshores no vaig esperar-me fins a tindre-ho per anar-me'n de casa. Són signes de que alguna està canviant en el nucli del model d'emancipació espanyol. Però bé, clar, això són discursos, podríeu dir, això és només el que ells volen o el que ells es plantegen que volen fer, però això ha canviat les pràctiques realment. A nivell quantitatiu, què tenim? Què tenim d'aquestes noves formes d'emancipar-se a la joventut espanyola? Doncs, per exemple, el que fa als pisos compartits són una pràctica en augment que tenen una importància estadística molt superior a la que inicialment ens podem plantejar si veiem, per exemple, les sèries de taxes d'emancipació de l'EPA o fonts estadístiques com el CENS. El CENS, per exemple, ens parlava només d'un 6,5% de la població espanyola de 29 anys, que són els que major probabilitat tenien d'estar tenint un pis compartit. Això és, agafem la proporció de 16 a 29 o de 25 a 29, és molt menor. Però, si agafem l'enquesta de joventut de Catalunya, que ens permet veure tots els llocs per els que han passat els joves en la seva biografia d'emancipació, veiem com un 16% de la generació catalana de 82-87 ha viscut a un pis compartit durant almenys un any. És a dir, estem parlant d'una proporció molt significativa de joves que han experimentat la forma de vida del pis compartit que
en la literatura comparada normalment se diu, no, en Espanya no hi ha pisos compartits, en Espanya la gent se'n va directament en parella i qui viu en pis compartit són els estrangers en la seva primera arribada a Espanya que tenen que buscar habitatge com pot. Després està el tema de la doble residència. La doble residència és aquella pràctica en la qual els joves passen part del temps vivint amb els pares i part del temps vivint fora. És la pràctica que tenim tots al camp quan pensem en el jove estudiant que viu entre setmana a València i els caps de setmana se'n tornen a casa dels pares per a netejar la roba, per a agafar els tafes, perquè té la colleta de missa al poble, perquè té un treball de cap de setmana al poble per a pagar-se el pis, per motius molt diversos, i que tornen a casa dels pares en estiu per estalviar-se aquests 2 mesos de lloguer que tampoc té sentit estar gastant perquè normalment són recursos familiars. Doncs d'un 7% de la joventut espanyola de 21 anys, que són els que una major probabilitat tenen d'haver experimentat aquesta forma de vida, haurien viscut en doble residència al cens de 2011. Malauradament no tenim dades més recents perquè el cens de 2021 aquesta pregunta l'ha llevat. Però bueno, potencialment serien molt més si agafarem un enfocament més longitudinal. I després, pel que fa al model general, no tant experiències concretes, puntuals, sinó al model d'emancipació, els grans fonaments del model d'emancipació, el que veiem és que ha augmentat l'emancipació amb ajuda dels pares, és a dir, anar-te'n fora de casa dels pares, però sense ser econòmicament independent dels pares, allò que per a les generacions dels 60 era algo d'una freqüència d'un 4%, ara estem pràcticament al 9%. I a més, sobretot el gran canvi, l'emancipació sense parella, l'emancipació abans de la formació de parella, que en les generacions dels anys 60 estava en un 20% i ara ha pujat a un 30%. És a dir, estem davant d'una tendència, sobretot el que marca això és una tendència de llarg recorregut de canvi en l'emancipació espanyola, sobretot pel que fa al desacoblament entre l'emancipació i la formació de la parella. I bueno, després també tot el tema de l'emancipació en lloguer, en lloc de la propietat, que no ha sigut tan analitzada des de la meva tesi, però que hi ha altres treballs al respecte. En conclusió, el que mostra la meva tesi és que el model d'emancipació de la joventut espanyola mostra signes d'erosió cap a un model d'emancipació creixentment flexible, amb menys emancipació en parella, menys emancipació en propietat i més noves formes de convivència. La joventut deixa d'esperar-se a emancipar-se com toca, com un poquet marca la normativa, la norma social tradicional, i accepta oportunitats més precàries. Anar-te'n quan tens l'oportunitat per a deixar-le esperar a aquella estabilitat que no va arribar mai. Però el nucli del model continua sent el mateix perquè la majoria de joves continuen anant-se de casa en parella. Aleshores, el nucli està ahí però s'ha erosionat. I això quines implicacions pràctiques té, més enllà del interès en conèixer millor amb major precisió com és el procés d'emancipació de la joventut? Doncs, a banda del tema de la mesura, és a dir, el poder dotar-nos d'instruments de mesura apropiats per a poder captar, per exemple, tota aquesta complexitat de la gent vivint en doble residència, en pisos compartits, etc., per a poder tindre xifres un poc més ajustades a la realitat de l'emancipació espanyola. En termes de polítiques públiques, això és important, perquè canvia el subjecte de les polítiques públiques. Quan un feia una política pública per a promocionar l'emancipació en els anys 2000, pensava en una parella jove que volia comprar-se una casa i a la qual havia que ajudar a comprar-se una casa. Ara el subjecte ha canviat, és molt més flexible. Són joves que se'n poden anar soles, o amb companys, o amb parella, i que se'n poden comprar una casa o llogar, o que busquen una solució temporal per a estar un any vivint, perquè s'ha deixat una feina en una altra ciutat, i per tant, les polítiques públiques deuen tindre en compte que el subjecte de l'emancipació juvenil ha canviat. I és així la meva presentació. Moltíssimes gràcies, David. He tingut l'oportunitat de veure tot el desenvolupament del tipus de treball de recerca que se fomenta a la universitat, des del treball de fi de grau, que és una novetat de Bolònia i que dona molt bon resultat, en el sentit que fa que els estudiants ja entren a veure aquesta dinàmica que avui, Carla, has tingut oportunitat de veure tots els passos del procés i com es refina i sobretot com la gent deixa de posar-se nerviosa perquè s'acostumbra a parlar
això és part del desenvolupament que fem al llarg de la nostra vida acadèmica. S'acostumbrem a parlar davant de la gent i a defensar les nostres postures i sobretot les nostres conclusions. Jo crec que hem tingut així un exemple magnífic de tota la progressió que fem en l'entorn acadèmic. I he de dir que els prèmits han sigut molt competits perquè hi havia 7 treballs de fi de grau competint i Carla ha resultat guardonada. Hi havia 7 treballs de fi de màster competint i Janis ha sigut la guardonada. Hi havia 4 tesis doctorals, això és molt, i David ha sigut el guardonat. Així que, abans de passar al projecte d'investigació, a la presentació, jo crec que deguem de donar-los a tots un fort aplaudiment perquè la veritat projecte premiat, que també ha hagut 4, i així aprofitem aquesta sinergia que s'ha creat de sentir coses interessants i després passarem a l'entrega de premis. Així que convide ara al projecte premiat, a Olga Fernández, a fer la seva presentació per a que continuem engegant-nos així en una part de... Bé, en primer lloc m'agradaria donar-les gràcies a la Càtedra de Joventut per aquest reconeixement, però no únicament per això, sinó també per aquest acte en què també es dona l'oportunitat un poc de compartir amb tots vosaltres la nostra operació en aquest projecte i de compartir sinergies. I sin major demora passe a acostar-vos el nostre perit d'investigació que es titula Processer. Es tracta d'una proposta d'intervenció per a la prevenció de pràctiques de sexting i d'experiències de victimització sexual online en un grup de joves immersos en el sistema de protecció infantil. En aquest sentit, en primer lloc, permetiu-me parlar d'ells, de qui són els joves immersos en el sistema de protecció. Són aquells menors que han hagut de deixar la seva llar i ser separats dels seus cuidadors principals per tal de garantir el seu benestar físic i emocional. I en aquest sentit, quan arriben als centres d'acolliment residencial, han sofrit múltiples formes de victimització directa o indirecta. Ella és que es predisposa a una tendència major a comportaments sexuals de risc en línia o en persona. Però al mateix temps estem en l'era de les xarxes socials, d'internet, el nostre dia a dia consisteix en això i els dels joves també. I en aquest sentit està canviant la forma de comunicar-nos, de relacionar-nos entre nosaltres, el que està donant lloc a nous comportaments sexuals en línia com és el sexting. Però què és exactament el sexting? Doncs bé, el sexting és enviar, rebre o expedir missatges sexualment explícits o imatges d'un mateix o d'altra persona nua o parcialment nua a través d'internet, telèfon mòbil, xarxes socials. És una pràctica molt estesa entre els joves actualment. Estudis molt recents marquen una prevalença del 24,4% en adolescents espanyols, però també es tracta d'una pràctica que està associada a múltiples riscos, com és la sextorsió, el grooming o el teen dating. A més, entre les motivacions, la literatura en població general, en joves de població general, planteja que ho fan per tirar l'atenció a la parella, per posar gelos a la parella, per experimentar simplement o inclús per la pressió que senteixen per part de la parella o dels iguals. A més, entre les variables moduladores que podrien estar implicades, trobem que el gènere, hi ha diferències en funció de dones, homes, en aquest sentit, perquè la vivència no és la mateixa a l'hora de la pràctica ni els sentiments que ells desperta, l'edat, l'orientació sexual també es veu implicada i la cultura. Veiem que hi ha un factor cultural que té a veure, que està implicat. Però nosaltres, davant d'aquesta realitat, ens plantegem què passa amb els joves del sistema de protecció. Perquè bé, si mirem la literatura, veiem que efectivament en els joves de població general
una història de maltractament o les experiències d'abús sexual sí que estan lligades a major tendència o major probabilitat de implicar-se en comportaments sexuals de risc en línia o victimització sexual. Per tant, si ens plantegem que aquests joves tenen una història d'abús, de maltractament més prevalent, per tant, podem intuir que aquesta prevalència, aquesta tendència a implicar-se en aquests tipus de comportament va ser major, no? Pues bé, la literatura és molt escassa i a més els resultats que ofereix aquesta literatura són contradictoris. Hi ha estudis que diuen que sí, que aquesta relació existeix, però hi ha estudis que diuen que no està tan clara aquesta relació. Per tant, davant d'aquest panorama, nosaltres sentim i veiem la necessitat, per una part, d'abordar esta prevenció, esta tasca de prevenció, perquè bé, considerem que és un col·lectiu vulnerable i vulnerat, i a més aclarir un poc el panorama d'acord amb la tendència d'aquests joves en aquesta problemàtica. I així és on sorgeix el nostre projecte, que té l'objectiu principal de previndre les pràctiques de sexting i les experiències de victimització sexual en joves del sistema de protecció, mitjançant l'elaboració i implementació d'una proposta d'intervenció, però que sí que estiga basada en les característiques i les necessitats d'aquests joves, en l'elaboració la realització d'un estudi descriptiu. I és amb això amb el que comencem el nostre primer objectiu específic, analitzar, explorar la prevalència de pràctiques de sexting i d'experiències de victimització sexual en joves immersos en el sistema de protecció. Lligat amb això està el nostre segon objectiu específic, que és examinar si estos factors de risc i aquestes variables sociodemogràfiques que hem vist que apareixien en joves de població general, també apareixen associades a les pràctiques de sexting d'aquest col·lectiu. I una vegada tenim aquesta base, aquest estudi descriptiu de la nostra mostra, del nostre col·lectiu, elaborar, ara sí, una proposta d'intervenció per previndre el sexting i experiències de victimització sexual i implementar-la en un context real. En aquest sentit, pensem comptar amb una mostra d'uns 40 adolescents joves que viuen en centres o llars d'acolliment residencial de la Comunitat Valenciana, entre 12 i 20 anys, xics i xiques, i en relació a la intervenció preveiem aquesta divisió d'aquest grup en un grup control i grup experimental de característiques semblants. En relació als instruments d'avaluació, ens plantegem que és tan important tant l'avaluació dels participants com de la proposta d'intervenció, veure si això està sent útil el que plantegem. L'avaluació dels participants faríem entrevistes estructurades i individualitzades, tant pretractament i posttractament del grup control i experimental, i l'avaluació de la proposta d'intervenció considerem necessari fer-la tant del procés, de com s'està desenvolupant, sessió a sessió, veure els continguts, si els participants han realitzat les competències que nosaltres considerem necessàries, si les sessions estan sent útils, i també mitjançant la metodologia, avaluar la metodologia, informes d'incidències per part de la persona que l'implementa, per veure si la metodologia és correcta, si està donant la participació que busquem i demés. I després una avaluació també del producte final, mitjançant la valoració de la intervenció per part dels participants i de la persona que l'implementa. En relació al procediment, hem plantejat dos fases zero, la primera que era l'elaboració d'aquest projecte, preparar-ho, revisió bibliogràfica exhaustiva i demés. Una segona fase zero, l'obtenció de tots els permisos, de la Direcció General d'Immigració i Adolescència, de la Comissió d'Ètica i l'assigna d'un compromís de col·laboració amb les entitats que gestionen les mesures d'acolliment residencial. Aquesta fase ja està molt avançada, i després plantegem dues fases. Una primera fase que seria aquest estudi descriptiu, que va des del contacte amb les llars, obtindre el consentiment informat dels participants, establir un pla de recollida de dades, recollir aquestes dades, analitzar-les i extraure conclusions, unes conclusions que es van a ser la base de l'elaboració d'una proposta d'intervenció
seran els continguts que hem vist, les característiques, les necessitats d'aquest col·lectiu, ens serviran per a la selecció dels continguts del programa, el desenvolupament de les sessions, l'aplicació pressupost de la proposta, la recollida del post-tractament, tant del grup control com experimental, l'elaboració d'una base de dades i els anàlisis estadístics. I com veieu, fica ahí la difusió de resultats, perquè si bé és cert que fins que no està fet l'estudi descriptiu i aplicada la intervenció no podem parlar de resultats d'eficàcia i de més, sí que considerem, en aquest projecte considerem que és rellevant fer una difusió de forma transversal. Des del primer moment, difondre el que estem fent, com estem fent avui així, transmetre tant a la població general com a aquells que estan més propers al col·lectiu, els professionals i la necessitat de l'abordatge d'aquesta problemàtica i bé, considerem que és d'aquesta manera com podem fer una transferència real del nostre projecte d'investigació. I m'agradaria concloure un poc destacant quina és la nostra finalitat, quina és la finalitat principal d'aquest projecte d'investigació, del nostre projecte d'investigació, que és no llevem mai els ulls de la millora del benestar i la qualitat de vida dels joves, concretament dels joves que estan en el sistema de protecció, que és veritat que és un col·lectiu molt concret, però és un col·lectiu molt vulnerable i molt vulnerat, com deia abans, i això lligat a l'elevada prevalència de xiquets i xiquetes que es troben en el sistema de protecció en el nostre context geogràfic, fa necessària, indispensable, obligatòria l'abordatge de les seves necessitats i l'atenció a aquest col·lectiu. I a més considerem que la nostra proposta és una proposta d'intervenció que està basada en un anàlisi previ de la realitat d'aquest col·lectiu. Per tant, això li dona idoneïtat i viabilitat al projecte i no sols a això, sinó li dona viabilitat a que aconseguim la finalitat última d'aquest, que és la millora de la seva qualitat de vida. I acabo ja, sí, a donar les gràcies a la càtedra pel reconeixement i per espentar amb nosaltres aquest tipus d'iniciatives i seguir contribuint a la millora de la qualitat de vida d'aquests joves i per descomptat a l'equip d'investigació que conforma aquest projecte, perquè sense ells no seria possible i perquè sempre estan implicats en qualsevol aventura per qualsevol que siga, i a vosaltres perquè he intentat transmetre-vos el nostre interès per aquest tema i espero que us hagi agradat tant com ens agrada a vosaltres. Moltes gràcies. Passem ara a l'acte d'entrega de prèmits i per això ens anem a posar ahir per a facilitar les fotos. El premi al millor TFG, Carla Murillo, per favor. Res, agrair això, l'haver-me escoltat, sobre haver-me posat nerviosa. I també a la càtedra, és una proposta que la veritat ha de continuar perquè és molt necessària. I això, moltes gràcies. Passem ara a donar el premi al millor treball de fi de màster, Janis Piñana Fernández, per favor. Has obert d'eda, llavors ens agraïm. Jo molt agraïda també de rebre el premi. Costa molt fer aquestes feines, us ho podeu imaginar, el que ens costa estudiar i fer aquests treballs.
i és un reconeixement molt satisfactori, no? Després de la bogeria que és fer tot això, i que, bueno, molt agraïda que tota la gent tingueu ganes avui de saber sobre la gent jove i sobre la millora de la seva vida, i Càtedra i Institut Valencià de la Joventut, jo contentíssima perquè soc molt convençuda i sense vosaltres no podríem, els professionals no podríem fer, així que gràcies. A la millor tesi doctoral, David Gil, per favor. Vull donar gràcies a la gent de l'equip de la càtedra per tota la feina que fan i sobretot a l'IBAG pel seu suport a la càtedra i no només per el reconeixement i recolzar la investigació, sinó per oferir espais com aquests per a posar a disposició del públic els resultats de la nostra investigació, que sempre és l'assignatura pendent de la recerca, és el transferir-la a la societat. L'entrega del Premi a l'Ajuda, això és trampa, No és el premi, realment, és l'ajuda. Exactament. L'ajuda és millor que Donem al projecte seleccionat per a rebre l'ajuda de la càtedra, tinguem un any per davant i estem esperant què és el que passarà. El projecte, en representació del projecte premiat, ve Olga Fernández a recollir-ho. Seguir espentant en la mateixa direcció que l'estem fent entre tots i bueno, res, agrair un poc el reconeixement i que se'ns ajude un poquet a seguir investigant en tot això. Moltes gràcies. Si vos sembla, acabem l'acte d'estar així. Jo sempre estic molt còmoda en els actes de la càtedra de joventut, molt còmoda perquè me sent molt propera a les activitats que feu. Sempre he treballat en jove, perquè els docents sempre treballem en jove. Continuo anant a classe, a pesar que soc vicerectora, perquè m'agrada els reptes que ens presenten els joves tots els anys i la gent que ens agrada, sempre estem innovant, encara que no fem projectes d'innovació, perquè adequar-se al sempre canviant població que tenim sempre és una innovació. Les càtedres de la Universitat de València són una manera de connectar amb la societat. Necessitem el patró, en aquest cas l'IBAG, al que donen les gràcies, torna a donar les gràcies per prestar atenció a comptar amb la Universitat de València, per prestar atenció a aquest col·lectiu. És tan necessari, ja ho hem vist aquí, és tan necessari prestar-li aquesta atenció i avui en dia jo crec que molt més que mai, quasi, diria. La càtedra, com ha dit Paz, no és la directora, la càtedra és un equip i sense aquest equip la càtedra no seria el que és, ja ho ha dit molt ben dit, i jo ho sé, ho veig tots els dies en totes les comissions mixtes, així que moltes gràcies a tots els col·laboradors, a totes les persones que fan l'equip de la càtedra, que a més té esta vessant participativa, esta comunitat de col·laboradors, de gent que equilibra a l'equip perquè vol col·laborar, perquè se sent implicada. Això jo crec que fa a aquesta càtedra molt especial, a més d'aquests convenis que té en totes les associacions professionals que estan interessades en col·laborar. Jo crec que hi ha una comunitat motivada a treballar en la joventut. La càtedra és un vehicle i l'IBAG ho fa possible. Així que moltíssimes gràcies a tots i espero veure-vos prompte perquè tenim moltes coses a fer. Moltes gràcies. Una sessió de fotos en tots els premiats en